El Salva feia 3 anys que no tenia feina quan va començar els cursos de jardineria, hort i compostatge del centre d'acollida 6. Treballava en el sector de la construcció i ara ha passat al món de la terra. Em vull dedicar a això, ja, definitivament. Estic mirant a veure si hi ha algun poble que necessiti un masover. Jo crec que sí, que hi ha possibilitats, perquè hi ha molts pobles que s'estan rehabilitant de nou, necessiten gent amb experiència, en fi, jo crec que és una possibilitat. El centre d'acollida 6, que es dedica a facilitar la inclusió social de persones sense llar, fa 4 anys que va iniciar aquests cursos. Van començar en una finca del Putxet cedida per l'Ajuntament i ara, gràcies a un conveni amb la Universitat de Barcelona, han aconseguit aquest espai a la finca d'Agustí Pedro Pons. Aquest curs els capacita per entrar al mercat laboral en el sector de la jardineria, l'agricultura i el compostatge. L'any passat, l'entitat va aconseguir que s'assignessin 17 contractes laborals. Són contractes puntuals, però bueno, en aquest sentit li donen l'oportunitat de sentir-se productius i en alguns casos, complementant aquest contracte amb una renta mínima d'inserció, tenen els ingressos suficients per poder ser autònoms. Però sobretot, tots necessitem sentir-nos productius. I això forma part d'aquesta capacitació de les persones que estem atenent. L'experiència és de que si dubtàvem de que si vindrien cada dia a classe, després dels 3 anys, no han fallat. Han vingut cada dia, vol dir que s'ho passen bé, vol dir que per un dia que no vinguin, quasi crec que els hi sap greu no poder venir. I jo crec que al final la valoració és de que sobretot volen venir, i això és el millor. Tota la producció de verdures i hortalisses es reparteix entre els 9 pisos que el centre d'acollida 6 gestiona i que dona allotjament a 30 persones sense llar.